Ara, normalitat en un país, normalitat en un país que tenim la meitat dels líders independentistes a la presó, la resta a l'exili, que el rei pràcticament aquí no l'estima ningú, a Catalunya ben poca gent, que a més ve en plena embolic amb les germanes, vacunant-se per ahí. Clar, escolta, no em diràs que tot plegat no és una gran farsa, però el que sobretot és una farsa és amb el tema econòmic. Aquí és on parlarem de la farsa. El que és una farsa és que el govern de la Generalitat no sàpiga que el sector de l'automòbil és quasi un 10% del PIB català, que és importantíssim que la SEAT continuï, que han apostat a una nova fàbrica de bateries, que han convidat el Volkswagen i el president de Volkswagen, el cap de l'Estat, el president del govern i a la Generalitat a assistir a aquest acte, i és impresentable que no hi vagin. És impresentable. I això no és una afrenta en contra del rei, és una afrenta en contra dels treballadors de la SEAT, és una afrenta en contra de la Volkswagen, que està apostant per Catalunya, i és una afrenta en contra de tots els catalans que depenem un 10% del nostre PIB de senyors que estan invertint aquí a Catalunya i que estan apostant per Catalunya. I nosaltres no vamos. ¿Por qué? Alejandro, el que és una afrenta i una farsa és tot el muntatge. D'entrada, titular d'avui mateix, no és d'un altre dia. El gobierno precisa que no está decidido que la nueva fábrica de baterías se implante en Catalunya. Aquesta és la primera presa de pèl, diario.es, la primera presa de pèl, i altres llocs on surt, dit per la senyora Carmen Calvo, no estem parlant, No, ara deixem a mi, Alejandro. I que no vagi el govern de la Generalitat no ajuda. Deixem, la primera cosa que hem de dir és que han vingut aquí a muntar el Gran Ciri i probablement faran, com sempre fan en plan trilero, hola, mira, la bolita, ui, ja no la tenim. Primera cosa. Segona, no han vingut a fer cap oferta, cap favor. El govern espanyol rebrà dels Next Generation 140.000 milions d'euros. A Catalunya, pel PIB, ens correspondrien 30.000 milions. No sabem com es gestionaran. La Generalitat els hi passa pel damunt. No la tenen en compte per res. Hi ha líders socialistes que ja estan parlant amb empreses i gestionaran com els donarà la gana. Com sempre, el nostre govern no pintarà res. O sigui, no és que el reietó hagi vingut i ha dit vinga a fer-vos a una fàbrica nova. Primera, la fàbrica no la veurem, queda escrit i queda dit, ja ho veureu, aquí no la posaran, tant de bo m'equivoqui, I fan tot això amb el risc que finalment no passi? No, perquè és evident que venen per l'aniversari de la SEAT, que evidentment clar que la SEAT la volem, només faltaria, i el govern català té moltes maneres d'estar amb la SEAT i de demostrar que està a favor de la indústria que representa, i etc. No és aquest el tema. El tema és participes o no participes d'una farsa. I aquesta farsa, quan tu tens un estat que et provoca un dèficit fiscal de 16.000 milions, quan en infraestructures ens deuen 45.000 milions no executats. No és de diners que necessitàvem, és de pressupostats i no executats. Només el 2018, Alejandro, tu que vas bé de dades, van executar el 54% del que tenien promès. Però a més, som el 19% del PIB, som el 16% de la població, i el màxim que hem arribat en el millor dels anys ha estat el 12% d'inversió. Si continuem parlant de tota la resta, els deutes que ens denen i no ens paguen. Què vull dir-te amb tot això? Acabo perquè no em vull allunyar massa. Què vull dir amb tot això? Que venen aquí ara a fer veure que els preocupa l'economia catalana quan ens sangren econòmicament permanentment. I ve un rei que ens va fer el 3 d'octubre, que està en plena escàndol de corrupció per totes bandes, que té el pare fugat, que acaba de posar 4 milions a Hisenda, però què ens prenen el pèl a tots nosaltres? I hem d'anar a fer el llepamans? La solució és tancar-ho tot. Tancar el què? No, pregunto, quina és la solució? Saps quina és la solució? Estarem d'acord tu i jo. Tancar la SEAT és la solució? Qui t'ha dit de tancar la SEAT? Això no és això que s'ha fet no és en contra del rei. Sí, es pot fer en contra del rei, però això és en contra de la Volkswagen. Si la Volkswagen ha de prendre decisions aquí a Catalunya, el govern de Catalunya ha d'estar al costat de la Volkswagen. I estarà. No, sí, estarà. I no ven, i perquè ve el rei. Però tu creus de veritat, ànima de Déu? La imatge que estàs donant, la imatge com a govern de la Generalitat que estàs donant és penosa.
És penosa. Aquí, a Alemanya, a la resta d'Espanya, a Catalunya... Fem una enquesta als catalans. Que facin una enquesta als catalans a veure què pensen d'això. Segurament tu i jo parlem en catalans diferents. I d'enquestes, enquestes i referèndums, les que vulguis cada dia. No és el mateix una enquesta que un referèndum. Escolta, per fer referèndum has de tenir la sobirania. el que no podem, i jo crec que en aquest sentit el govern català no s'equivoca en absolut, el que no podem és ser cornuts i pagar el beure. El que no podem és estar en un estat que ens deprimeix permanentment amb els nostres interessos i llavors quan de tant en tant venen a dir va, que ara us vinc a donar un dineró, anirem tots a fer-li el besamanos. El que no pot ser de cap de les maneres és que tinguem un rei que ens va ofendre a milions de catalans el 3 d'octubre i aquí no passa res. A part que està immers, repeteixo, en un escàndol brutal la pròpia monarquia. I estan utilitzant Catalunya i estan utilitzant la SEAT per intentar rentar la cara una mica. Rei al qual han de blindar, Perquè, escolta'm, amb els Mossos no deixant que la gent s'hi aproximi, que no hi hagi protestes, traient pancartes, etc. Què vull dir amb això? Escolta, tu dius, el govern queda malament no anant. No, jo crec que el que fan és un acte de dignitat. No podem ser tan masells, posar-nos de genolls cada dia. És un acte de dignitat ridícul. Ens foten. El senyor Pedro Sánchez vol ser ben acollit. Senyor Sánchez, quants d'aquests 30.000 milions que ens corresponen vindran a Catalunya? Primer punt. Segon, quants d'aquests 30.000 milions la Generalitat podrà decidir-los? Decidir-los! Últim punt, vale, vull canviar de tema. Res. I la planta de bateries no la veurem. No, però és que per què has de ser sempre negativa? Escolta'm, Carmen Calvo, que no soy yo, Carmen Calvo. Per què no ens dediquem... El gobierno precisa que no está decidido. El que ens hem de dedicar els catalans, tots junts, a aconseguir aquestes coses. Els 30.000 milions vindran a Catalunya perquè Catalunya és una pionera en moltes coses. Però com pot ser tan I en creació de projectes, perquè al final aquest diner anirà a projectes i serem els catalans els que emprendrem més projectes que la resta d'espanyols. Perquè sempre ha sigut així. Sí, el que passa que amb aquest govern que va en contra, no sé si aconseguirem moltes coses, el govern de la Generalitat que va en contra, perquè va en contra. I això es comença amb la violència que ha hagut 15 dies als carrers de Barcelona i que no... No sé, és que quan hi ha 10.000 persones que es manifesten, no sé si podem aturar la violència i arrasar el centre de Barcelona. I aquest és el govern de la Generalitat que tenim. Perquè jo imagino, Alejandro, que a les èpoques que ens portaven bé i no volíem referèndums, no teníem dèficit fiscal, no teníem un autèntic robatori, un autèntic robatori dels diners dels catalans, un 40% dels impostos que no retornen. Això no és solidaritat, això és robatori. Que no és un robatori. I a més, a les èpoques que ens portaven bé i ens raspallaven l'esquena, arribaven les infraestructures, va arribar el corredor del Mediterrani, va arribar el tren d'alta velocitat quan corresponia, l'havíem demanat abans que ningú, i ens vam fer Sevilla i després la resta, els darrers. No, escoltem el tema. És que avui parlem d'altres coses, després us queixareu que no tenim temps de parlar d'altre tema. Ens podríem posar d'acord que s'han de fer unes infraestructures. El proper dia. No, stop, canviem de tema. Pilar. No és una estafa, no és una estafa. Sempre tindrem dèficit fiscal. Amb més risc que els altres. Vinga, és que vull canviar de tema i després... Pilar, sisplau. No, és que no. No, els que som més burros.